vas posar 4 civils en Benicàssim, el 2015, en el 2017, pense que se van exposar 7 civils en l'UGI, i mira, si s'exposen ja les 12 civils, la sèrie completa de civils. Això és, crec que ens agrada. M'agradaria tornar a parlar, però la veritat, això Amat és realment esplèndid, no? I jo estirava a acabar de contar tot el de Yurgo, que quasi podia, però precisament me ve molt bé això per en tot el respecte contradir a Amat. El mite, en realitat, el de Miurgo diu que cree que és l'artesà que fa ixa obra, que fa el món, que fa la creació, i diu el mite del de Miurgo que la fa venint a la vista el món de les idees, els models. Bueno, així podeu veure que el que fa Amat no és copiar, que el que fa Amat és realment una obra d'artesà, però en l'autèntic sentit d'artesà, d'artista, tenint a la vista aquesta imaginació desbordant que se plasma així. Molt més que copiat, això és art i ho reprende d'un gran demiurg, d'un gran artista, d'un gran artesà que tenim a Castelló. Un fort aplaudiment per Amat.